La vaga al sector carni del 25 i el 26 de novembre i del 3 al 8 de desembre ha quedat desconvocada. Després de més de 13 hores de mediació, Comissions Obreres d'Indústria i Unió General de Treballadors van aconseguir arrencar dijous a la patronal el compromís que retirarà de la taula les qüestions que bloquejaven la negociació del conveni. Els treballar els diumenges i abaratir la contractació. Comença ara un procés obert de participació i de consulta per explicar el preacord a les persones treballadores del sector carni i per a la signatura després del conveni definitiu.